Doncs el projecte de les Aneguetes comença quan vaig tenir el diagnòstic de l'Aitana d'autisme i clar, de cop em vaig trobar com que no tenia eines per donar-li a la meva pròpia filla, no? I llavors vaig pensar que era molt important que les noies poguessin tenir un espai segur, un espai on poguéssim treballar la identificació d'aquestes situacions abusives, d'aprendre a defensar els seus drets, perquè els tenen com qualsevol altra persona, i d'empoderar-se. Doncs el diagnòstic el vam rebre com un alliberament, com una manera d'entendre què li passava a la nostra filla. Sempre des de l'escola em deien que eren invencions meves, que me l'observava massa, que com a mare la volia sobreprotegir massa. Al final vam anar amb una professional de Sant Joan de Déu que va validar per primera vegada les sospites que tenia la meva dona. La van diagnosticar de trastorn de conducta i fa 5 anys van dir que era autisme. De cop vaig identificar tot el que ell explicava i de cop has d'incorporar l'autisme a la teva vida amb tot aquest estigma que té aquesta paraula, amb totes aquestes connotacions que té, que et bloqueja. Ostres, me preocupava moltíssim el que li passaria a l'Aina. Més que res el tema social, no? Perquè és un tema molt tabú i no sabia què fer. No tenia coneixements, vull dir que res, zero. I llavors, doncs mira, de mica en mica, la Maria m'ha ensenyat moltíssim. Però a la vegada, encara que te donen una etiqueta, ens va donar molta tranquil·litat perquè enteníem moltes coses de les que estaven passant i sabíem cap on anar. Clar, jo venia de coneixements de lo que veies per internet, de lo que t'havien fet creure tota la vida, no? Molta gent veia que jo era com diferent a la resta. Quan em va donar el diagnòstic d'autisme vaig dir ara entenc que feia això i això. Jo primer crec que jo no ho entenia gaire què era. Venien molts de problemes i amb els altres companys. Llegir un paper on professionals deien tens aquesta condició, ets diferent, em va aliviar personalment. Bueno, més o menys sabia el que era, però no del tot. I també ja em vaig quedar més tranquil·la per coses que em passaven. Però com jo dic sempre, la meva germana és celíaca i tu no vas dient hola, em dic Aina, soc autista. Jo diré que tinc autisme si necessito que m'adaptis a alguna cosa o entenguis per què, si em poso els auriculars, me'ls poso. Estar disposat a aprendre sobre el diagnòstic i com estar amb la vena oberta, saps? De no tancar-te amb l'estereotip. Perquè jo sóc així i ningú no pot canviar. Vaig voler explicar a través d'un vídeo el que li passava a l'Aitana, perquè no et sabia definir ni què era l'autisme ni les seves característiques i vaig començar a donar veus a diferents entitats d'autisme i mica en mica a dir, ostres, anem creant aquest grup de noies, no?, de les Aneguetes. Clar, m'hi va haver-hi un abans i un després. Jo estava supersola, superperduda. A mi se m'obrí una comunitat, un lloc tranquil, un lloc on pots ser tu, no t'has d'excusar. Doncs per mi les Aneguetes significa una xarxa de suport, de companyia, de família. Pues bé, perquè hi ha altres... Jo pensava que no hi havia gent com jo. Dic, bueno, seré l'única, però no. Per ella és superimportant tenir referents positius amb què es pugui reflexar. És com una finestra d'aire fresc per conèixer el que se'l té. Poder-ho compartir, que algú t'ajudi, que t'escolti i que sàpiga escoltar, perquè no tothom sap escoltar. Et sents molt acollit, no? I és com que no et sents diferent amb elles, perquè et comuniques entre iguals. Sents que ets una més, que no ets la societat i tu que ets autista. És que és un lloc on puc ser jo mateixa, saps? Per mi les Aneguetes és una família. El que soc jo, empato. Perquè quan vam fer el vídeo vaig veure moltes coses que faig jo i vaig dir, hòstia, això ho faig jo. També em costa encaixar com ella i a vegades és difícil poder estar amb el teu entorn quan ets com diferent. Té algunes dificultats que jo també tinc. Però jo sempre dic que jo m'he vist sempre en un món de quadres que jo era un triangle. Llavors l'Anegueta és igual perquè és molt difícil encaixar en una societat que ningú t'entén. Que és algo que falta a les escoles i als instituts, que es parla de molts temes, però just el tema de la discapacitat no es tracta. Encara que a vegades em faci una mica vergonya, m'agrada representar que autisme tampoc és
és un problema tan fort. Hi ha una nena que no és autista, però jo la veig igual que jo. Quan estàs visibilitzant, estàs posant cara, estàs posant rostre, estàs posant la teva vida perquè serveixi com a referent. Jo amb el temps he madurat moltíssim en aquest aspecte i crec que he crescut amb ella. Són una passada.